immediatament. Trucada o missatge. I fes la teva puja. 4 minuts i s'acaba això. 4 minuts i s'acaba, o sigui que vinga, som-hi. Per damunt de 4:13 i per sota de 4:38. Has d'agafar aquesta franja petita, d'acord? O sigui que puja ara mateix, Vinga, s'està a punt d'acabar. 7, 6 segons, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aquest cotxe és de... La persona que ha dit 4,76. Obrim, Núria, a l'hora. Atenció! Obrim a l'hora. Senyors i senyores... Vinga, tothom. Perquè... Hola? Hola, què tal? Com estàs? Molt bé. Com et dius? Com et dius? Ferran, Ferran. Què més? Des d'on em truques? Ràpid. des de Barcelona. Des de Barcelona. Ferran de Barcelona. Escolta'm una cosa, quantes pujes has fet? 3. 3. I amb la teva puja? Digue'm la teva puja. 4,76. 4,76 és la puja guanyadora! Ferran, el cotxe és teu, Ferran! El cotxe és del Ferran! Ferran, tot teu aquest cotxe i te'l portem a casa, aquest miniguan per tu. Aquest miniguan és per tu. Sí, però no sabies. Ferran! Digue'm. Hola, Ferran, escolta'm. Digue'm, Com bona nit. estàs? A part de content, estàs allò amb ganes d'agafar aquest cotxe? Home, aquesta nit mateix i tot. Escolta, Ferran! Cuidado, perquè t'emportes un cotxe fabulós. Marxem del programa, Ferran, marxem a casa teva. Adéu! Molt bé, Et portem a fins casa ara. a casa. Et portarà